El Mercat Municipal de Molins de Rei ha acollit el taller de cuina Dolç Nadal pensat expressament per a aquestes festes. Els assistents han pogut participar directament preparant tres postres molt nadalenques com són un braç de gitano de Nadal, un pastís de xocolata i rotllets de canyella. Tot a càrrec de la nutricionista Pai Vilina, d'origen finès. Sí, vamos a hacer una que es muy típico no solo de Finlandia, pero de nórdico, que es los rollitos de canela, que pues no sé, suele hacer también mucho en Estados Unidos y en Alemania, Austria, pero bueno, a nosotros es muy típico, no solo para Navidad, pero en general para fiestas y así. El taller ha tingut un caire molt participatiu, ja que els assistents s'han dividit en tres grups per fer cada un dels postres i anar avançant en les receptes. Molts dels que han vingut en aquest taller ja porten temps aprenent receptes al Mercat de Molins de Rei. Ja portem un curs ja d'un mes, de pastisseria ja, molt bé. I aquest, però seguits cada setmana, i aquest doncs, bueno, també ens hem apuntat. Estan molt bé, molt bé. La veritat que val la pena. La veritat que sí. Llavors ho proveu a casa? Sí, sí, i tant, massa. Després farem règim quan acabem els cursos. Molt bé, molt bé. El Mercat Municipal de Molins de Rei ofereix tant tallers de cuina per a adults a diferents temàtiques com per a infants.